l'oportunitat de compartir aprenentatge entre iguals, una cosa que habitualment moltes vegades no fem dintre dels claustres, hauríem de fer més sovint, i ara tenim l'ocasió de fer-ho a nivell de les 18 escoles de la Fundació. El que volem és aquests enunciats que a vegades posem en els projectes educatius, en la missió, quan diem la missió de les nostres escoles, d'aixetar-lo una mica i veure què vol dir, perquè diguem una frase de desenvolupar totes les capacitats del nostre alumnat, oferir una educació de qualitat, però això avui, o sigui, el 2018, què implica, què vol dir? Treballem amb equips de directors, treballem amb equips de caps d'estudi i els mestres no els donem mai l'oportunitat de viure aquesta coneixença mútua. I els tallers volen ser complir amb totes aquestes funcions. Ens fa il·lusió que hi participeu tots i m'agradarà molt poder-vos saludar.